Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a l'acte de cloenda del curs d'especialista docent de llengua de signes catalana de la primera promoció. Avui és un dia... Avui he vingut a la universitat com a vicerrectora de l'àmbit de docència. Avui és un dia important per la Universitat Pompeu Fabra, perquè es gradua la primera promoció d'aquest curs, que és un títol propi de la universitat, de la UPF. I celebrem, doncs, la cloenda d'aquest curs. Aquest curs és important per diverses raons. Jo en destacaré quatre motius pels quals és important. En primer lloc, pel tema i pel nivell d'estudis. Vosaltres ja sabeu que la Universitat Pompeu Fabra és l'única que té integrada la llengua de signes al mateix nivell que altres idiomes, als graus de la universitat, amb el mateix estatus. A més, el curs d'especialista docent és el nivell educatiu més alt de la formació específica en gramàtica i didàctica de l'LSC. En segon lloc, un altre motiu important són els estudiants. Els estudiants d'aquest curs ja sou professors de llengua de signes catalana. Alguns de vosaltres ja teníeu universitat prèvia, formació universitària prèvia, però d'altres no. Llavors, amb aquest curs heu demostrat que vosaltres sou estudiants al mateix nivell que altres universitats, que altres estudiants universitaris, amb el mateix nivell d'exigència que qualsevol altre estudiant de la universitat. El tercer dels motius que vull destacar és el model d'universitat. L'objectiu estratègic de la Universitat Pompeu Fabra és el compromís social. Per aquest motiu, dona suport a diferents iniciatives que donin coneixement de llengua de signes. Per exemple, dues de les obligacions principals de qualsevol universitat són generació de coneixement i formació. Aquest curs és un exemple de compliment d'aquestes dues obligacions. Perquè transmetem el coneixement sobre LSC generat a través de la formació d'aquest curs. I pel que fa al quart motiu que vull destacar-ne és pel que fa a la resta d'estudiants de la Universitat Pompeu Fabra. Aquest curs és un exemple d'integració entre col·lectius diferents. Els estudiants oïdors de grau s'han integrat amb estudiants sords del curs d'especialista docent en la mateixa aula. I això, doncs, genera coneixement i aprenentatge i ha enriquit la formació a tots, tant a les persones sordes com a les persones oïdores. I per acabar, m'agradaria donar tres desitjos als titulats. El primer és moltes gràcies per haver escollit la UPF per la vostra formació. El segon és que nosaltres esperem
que el vostre aprenentatge hagi estat molt enriquidor. I el tercer de tots és que us desitgem molta sort i el millor en el vostre futur professional. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Continuem aquest acte de presentació, d'inauguració, de cloenda del curs d'especialista docent en llengua de signes catalana, gramàtica i didàctica per professionals per professorat de l'LCC. M'acompanyen a la taula persones molt importants, no només per la universitat, sinó per l'àmbit de la llengua de signes, i ens adreçaran unes molt breus paraules perquè tenim un acte llarg. Donarem la paraula en primer lloc a l'Albert Caselles, que és el president de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. Quan vulguis, Albert. No necessito el micròfon, gràcies. Sí, bona tarda a tothom. A tots i a totes. En primer lloc, m'agradaria dir que, bé, quan he vingut a l'acte de cloenda, només arribar ja m'he quedat ben parat per la Cristina Gelpí, perquè moltes vegades les persones utilitzen algunes paraules en llengua de signes, però és que la Cristina ha fet tot el discurs fins al final. Felicitats, enhorabona, estic molt content que hagis fet això. També... Aquest acte de cloenda de la primera promoció del curs d'especialista docent de l'ESC, quan he vist el títol de l'acte he pensat que és molt important, perquè és molt necessari per a la comunitat sorda. Fins ara, tot això, tota aquesta formació s'ha fet de manera molt... no gaire destacada, i aquesta vegada és un acte que destaca la importància d'aquesta professió i esperem que es continuï fent. És important també veure quants alumnes hi ha hagut al curs. M'han dit que hi havia 12 estudiants. Per mi són molts 12 estudiants que hagin cursat aquest curs. He vist les cares i els conec, la majoria d'ells, i són les noves generacions, no?, que continuaran amb aquesta formació. I això vol dir que la llengua no desapareixerà, que els joves volen continuar ensenyant la llengua, encara que la història de la llengua de signes fins ara sempre ha sigut molt difícil i sempre han tingut moltes limitacions i poques oportunitats. Hem estat molt discriminats en molts àmbits. Les formes de comunicació que hem utilitzat fins ara han sigut diverses, però veiem que això no està minvant, no? Que els joves volen continuar amb aquesta formació i volen continuar transmetent la llengua i ensenyant la llengua de signes catalana, que és molt important per nosaltres. Estic molt content per això. I a més, com nosaltres hem col·laborat amb la UPF com a Federació de Sords de Catalunya, i fins ara i a partir d'ara no, m'agradaria que continuéssim aquesta col·laboració. I això vol dir que fins ara hem estat col·laborant, però ara podem continuar-ho i amb les mateixes ganes. I aleshores, no vull allargar-me gaire, perquè entenc que després que fin els títols voldran anar a celebrar-lo algun lloc els alumnes, però... I vosaltres sou la prioritat avui, i només us volia felicitar als 12 estudiants que rebeu el certificat avui, donar les gràcies a tothom i també dir que és molt important la col·laboració entre tots en aquest sentit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. És molt cert, a la Universitat Pompeu Fabra i la Federació de Persones Sordes de Catalunya fa molts anys que col·laborem i compartim aquest objectiu de continuar col·laborant, i més encara. Així que moltes gràcies. Li donem ara la paraula un moment a la Mònica Pereña, que és subdirectora general de Llengua i Plurilingüisme de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, Mònica. Hola.
Gràcies, en primer lloc, per haver-me convidat, per haver convidat el Departament d'Ensenyament a la cloenda d'aquest curs. Gràcies també als alumnes, sobretot, als alumnes d'aquest curs, per haver volgut optar a aquesta formació tan necessària, sobretot des del Departament d'Ensenyament, ja us dic ara que moltes gràcies, perquè tenim una manca important de persones amb capacitat per formar i per utilitzar la llengua de signes. Per tant, ja m'han avançat que aquesta ha estat la primera edició, però que hi ha voluntat de continuar i, per tant, per nosaltres això és una bona notícia. La llengua de signes catalana, òbviament, és una de les llengües pròpies de Catalunya i, per tant, la llengua vehicular del sistema també per a aquelles persones que fan la formació bilingüe bimodal. Des del departament es fomenta l'ensenyament de la llengua de signes tant a primària com a secundària. En les hores de lliure disposició que tenen els centres de primària per modular el que és la competència lingüística dels alumnes, la llengua de signes és també una de les llengües que s'hi ensenya. I a secundària es pot oferir com a optativa de llengua, com moltes de les altres llengües, com l'aranès, per exemple, que també és una llengua pròpia i oficial de Catalunya, però també com les altres llengües primeres o familiars de l'alumnat d'origen estranger. Per això ens cal, sobretot, tenir professors del sistema amb capacitat per ensenyar aquesta llengua i amb la formació adequada per poder-ho fer. Per tant, moltes gràcies per aquest curs a la Universitat Pompeu Fabra i moltes gràcies als alumnes per voler-se formar, i ja sabeu que al departament hi teniu les portes obertes. També estem desenvolupant un seguit de materials que estaran a disposició de tots els docents i penjats al web dins del que és el conjunt dels instruments per desenvolupar la competència comunicativa i lingüística de tots els alumnes, cadascú des de la seva especificitat. I per al desenvolupament d'aquests materials també estem treballant amb diferents grups de persones especialistes, tant de l'àmbit universitari com dels CREDES, que són els centres de recursos especialitzats amb aquesta expertesa. Per tant, res més, sé que teniu altres objectius avui, per tant, felicitats una vegada més a tots plegats i l'enhorabona. Moltes gràcies, Mònica, i em sembla que aquest objectiu de compartit, no? De no posar una frontera entre l'educació primària, secundària i la universitat, no? I tenir en compte aquest paper que la universitat té en relació a l'ensenyament i a l'educació, em sembla que és un dels objectius que teníem justament en aquest curs, que ha tingut aquesta perspectiva tan didàctica de les llengües de signes, no? També en la part d'ensenyament. Moltes gràcies. Li donem ara la paraula a la Marta Xirinacs, que és la subdirectora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, Marta. Em sap greu ara l'Albert Caselles, bé, de formar part d'aquest col·lectiu que només pot dir una o dues paraules. Bé, ja millorarem. Bona tarda i moltes gràcies per haver-nos convidat, per haver convidat a la Direcció General de Política Lingüística a compartir avui amb vosaltres aquest dia que, tot i que des dels inicis d'aquest acte s'ha remarcat la importància, encara que sigui una paraula fàcil, la veritat és que quan veníem cap aquí, de fet, quan ens vau convidar a compartir l'acte d'avui, vam tenir molt clar que la feina que havia fet la Universitat Pompeu Fabra i la que havíeu fet tot el conjunt de professorat i dels alumnes forma part d'una fita d'aquelles que han de quedar marcades en el calendari, d'una fita molt important, perquè tot és important i les llengües necessiten moltes coses. Evidentment, el primer que necessiten són els parlants, però els parlants tenen necessitats de molts recursos.
però dins d'aquests recursos, i que tots són necessaris i importants, hi ha algunes fites que, per la dimensió que tenen, per la capacitat que tenen de garantir un futur per la llengua, un futur amb peus seriosos, amb passes fortes i fermes, doncs tenen, evidentment, un altre valor. I jo crec que el que fa la Universitat Pompeu Fabra amb aquest curs de formació és, doncs, on té aquesta dimensió i aquesta importància, no només per la universitat i per la llengua, sí, i per la comunitat, sinó pel país, per Catalunya. Catalunya ha reconegut, reconeix la llengua de signes catalana com la llengua pròpia de la comunitat sord-cega, signant de Catalunya, i per tant aquesta llengua necessita moltes coses i tot el que es faci i es faci, diguéssim, des del punt de vista de l'oficialitat és important. La Direcció General de Política Lingüística té com a objectiu el foment de la llengua de signes catalana. Nosaltres compartim entre les diferents línies d'actuació. Vull remarcar el paper que té per nosaltres també poder tenir el Consell Social de la Llengua de Signes Catalana, que és allà on ens apleguem tots, molts dels actors que fan possible que aquestes passes, una darrere l'altra, les puguem anar construint a favor de la llengua de signes catalana. Ens hi trobem nosaltres com a impulsors, la Direcció General de Política Lingüística, però hi ha també representats l'Institut d'Estudis Catalans, la FESOCA, ASILS, ESPANCE, el Departament d'Ensenyament, el Departament de Treball, Afers Socials, Presidència, és a dir, un conjunt d'actors. Sense poder convertir aquesta tasca en un conjunt d'actors, difícilment podríem dur a terme tot el que necessitem. Avui, però, tenint en compte el marc en el que ens movem i en l'àmbit universitari, el que voldria remarcar també és, dins dels treballs i dels contactes i els projectes que compartim des de Política Lingüística amb la Universitat Pompeu Fabra, voldria també dedicar, encara que sigui una menció especial, al professor Joan Quer. Per nosaltres, un dels primers, contactes amb tot el que té a veure en els aspectes formals i acadèmics de la llengua de signes catalana, una de les persones més rellevants ha estat el professor Quer i el seu equip. Avui, des de Política Lingüística, estem duent a terme un projecte que sense ell i la Pompeu Fabra i molts d'altres professors, i també de la FESOCA i de la Universitat de Barcelona, difícilment podríem fer. És a dir, hem tirat endavant un projecte per definir els nivells de competència i de coneixements de la llengua de signes catalana d'acord amb el marc europeu comú de referència. És a dir, com totes les llengües, per poder saber exactament en quin nivell volem organitzar i seqüenciar aquest procés d'aprenentatge i també poder oferir a la llarga un sistema d'avaluació que tingui en compte, doncs, aquest enfocament. Vam començar a treballar i a posar les bases el 2017 i el 2018 hem tingut l'orgull de poder compartir aquesta feina amb la Gemma Barberà, l'Elisenda Bernal, la Delfina Liaga, en Juan Valenzuela, l'Esther de los Santos, la Yolanda Batet i d'altres persones. També hi col·laboren en Santiago Frigola i la Maria Josep Llarca. Serveixi, doncs, només, podríem parlar de moltes altres actuacions, però avui no correspon, serveixi, doncs aquest esment, aquests professorats i a tots els 15 professors que han fet possible que féssiu aquest curs i que, per tant, després d'aquests 4 trimestres, aquests alumnes s'hagin pogut, acreditar amb aquesta formació,
doncs, el nostre agraïment i amb la voluntat de poder continuar col·laborant us felicito de tot cor. Gràcies. Moltes gràcies, Marta, i moltes gràcies també a la Direcció General de Política Lingüística per totes les accions, no només les que ja fem de col·laboració entre la Universitat Pompeu Fabra i la Direcció General, sinó per aquelles accions que la Direcció General impulsa per finançar activitats que si, de llengua de signes catalana que, si no tinguessin un finançament de les institucions públiques, no es podrien fer. I això n'hem de ser tots molt conscients. Bona part dels projectes de transferència i de divulgació de llengua de signes catalana que es fan a la Universitat Pompeu Fabra també es fan gràcies al finançament d'ajuts com Interlingua, els ajuts de foment i, de la llengua de signes catalana. Per tant, d'això n'estem molt agraïts i li demanem a la Generalitat, en aquest cas en nom de la Marta, que no ens en oblidem d'aquestes accions que són essencials per poder desenvolupar determinats projectes. Moltes gràcies. Gràcies. L'any que ve hi ha convocatòria. Ah, molt important, eh? Està bé, important. Molt bé, doncs acabarem aquesta taula de presentació amb la intervenció de la doctora Teresa Cabré. La professora Teresa Cabré, doctora Teresa Cabré, en aquest moment és la presidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, però segur que els membres de la mesa no m'ho tindran en compte que li dediqui una atenció especial perquè, a part de moltes altres coses, és catedràtica emèrita d'aquesta universitat i és una persona que ha treballat per les llengües en general des de fa molts anys. No li vull posar any número perquè em diria que és una cosa lletja. No? Moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies per convidar l'Institut d'Estudis Catalans. Gemma, gràcies per la carta que vas fer a participar en la cloenda d'aquest primer curs de formació de professionals ensenyants en llengua de signes. Si el 2007 es va fer un pas endavant qualitatiu molt important amb l'aprovació de la llei de la llengua de signes catalana, un element encara superior i més important és el fet que la llengua fos reconeguda com una llengua natural. És aquesta condició de llengua natural, d'alguna manera, el que li dona potència, perquè les llengües artificials van per un altre camí. Aleshores, si la llengua de signes és una llengua natural, això vol dir que participa dels mateixos processos i té les mateixes necessitats que tenen totes les llengües naturals, cosa que ens porta a una mena de paral·lelisme entre què fem per la llengua catalana des de l'Institut d'Estudis Catalans, què s'ha de fer per la llengua de signes catalana des de l'Institut d'Estudis Catalans. Per què des de l'Institut d'Estudis Catalans? Des de l'Institut d'Estudis Catalans perquè la pròpia llei diu exactament en l'article 10 que l'Institut d'Estudis Catalans és la institució acadèmica que determina les normes lingüístiques de la llengua de signes catalana i n'impulsa la recerca i la sistematització. I a més, esmenta també l'Institut d'Estudis Catalans en l'article 6è quan fa referència a la recerca que diu que el govern ha de prioritzar els acords de recerca sobre la llengua de signes catalana amb l'Institut d'Estudis Catalans i les universitats, sens perjudici que s'hi pugui arribar amb altres institucions o entitats que també realitzin activitats de recerca en aquest àmbit. Què significa, doncs, això? Significa que, per llei, l'Institut ha d'acollir la normativització de la llengua de signes catalana. Aleshores, què li cal a una llengua per consolidar-se? Què és el que li cal a una llengua per ser considerada una llengua formalment de cultura apta per totes les funcions? En primer lloc, que és jo, a la meva manera de veure és el més important, encara que tot és circular, després veure que és circular, és utilitzar-la. Sense l'ús, les llengües es converteixen en artificials. Per tant, les llengües s'han d'utilitzar. Les llengües, l'ús és el més important de les llengües. És la base, és la condició sense la qual una llengua no sobreviu. Si no s'utilitza, no sobreviu. En segon lloc, una llengua ha d'estar codificada. I codificada vol dir simplement
simplement treballada, seleccionat de totes les seves possibles expressions en termes de creació d'un estàndard, és a dir, d'un model de llengua que sigui referencial. I per treballar sobre aquest model referencial s'ha de treballar el signe, la forma del signe, la gramàtica i el diccionari. Per tant, com qualsevol altra llengua natural. I la tercera necessitat que tenen totes les llengües per ser llengües en plena potència és ser ensenyades. I fixem-nos que això comença a tancar el cercle de l'ús, l'ensenyament que proporciona l'ús i la codificació, que és el model en el qual es basa aquest ensenyament, que alhora afavoreix un ús que, en la mesura que aquest ús sigui més convergent, és més fàcil de poder dir és una llengua unificada, no és una llengua dispersa que cada vegada es va distribuint amb més, es va fragmentant amb més variació, amb més varietats. Per tant, ens trobem doncs davant d'una llengua, de la llengua de signes, que el que necessita bàsicament és poder ser ensenyada, com ja s'ensenya, i aquí és una demostració, el fet que la mateixa llei requereix que es formin professionals capaços, competents i capaços d'ensenyar aquesta llengua de signes, codificació, i que per tant aquests ensenyants no puguin ensenyar qualsevol, diguem, qualsevol model, sinó el model unificat que li permeti tenir una certa centralitat, i en tercer lloc una llengua que posi l'èmfasi sobretot en el fet que els seus parlants l'utilitzin, que els seus signants l'utilitzin. Per tant, tenim aquests tres elements que són importants. I en quina situació estem des d'aquest punt de vista? O què implica, per dir-ho més, per anar més cap a l'Institut d'Estudis Catalans, què implicaria, doncs, aquesta codificació, que és on l'Institut d'Estudis Catalans, bàsicament a través de la secció filològica, podem intervenir com a seu d'acolliment i seguiment. Doncs implica tenir, com deia abans, un lèxic i un diccionari que en un moment determinat, després d'haver fet tries entre la variació possible, puguem dir aquest és el model de referència. I com s'està fent en aquest moment? Doncs s'està fent a través del projecte que, finançat per la Direcció General de Política Lingüística, del projecte que acull l'Institut d'Estudis Catalans sota la direcció de Josep Quer, membre corresponent, i amb una ponent en aquest cas per part de la secció filològica, que és la professora Gemma Rigau, que acaba de substituir el senyor Joan Martí. Sobre la base de què? Sobre la base, la mateixa base amb què s'ha treballat de manera actualitzada o moderna a l'Institut d'Estudis Catalans. No es pot dictar una norma, no es pot recomanar una forma referencial sense la base de la descripció. Per tant, primera passa, s'ha de descriure què es fa servir. Amb quina finalitat? No pas per acollir totes les coses que es fan servir o tots els usos que fan servir, sinó perquè des de l'ús, a partir de l'ús, s'han de seleccionar aquelles expressions, aquelles paraules, aquelles frases, aquelles estructures gramaticals que puguin ser considerades estructures o unitats de referència. Per tant, fixeu-vos que hi ha un procés de selecció de el que s'utilitza, però sobre la base del que s'utilitza. Per tant, partir de la descripció de què fan servir les comunitats que utilitzen una llengua és la base per poder seleccionar els usos i crear un estàndard que després desembocarà en una normativa. Es crea l'estàndard i desemboca en una institucionalització de l'estàndard, que serà la normativa. El projecte que en aquest moment doncs es du a terme és partir d'aquesta etapa de descripció, el corpus, per des d'aquest corpus, des d'aquest conjunt, d'aquesta recopilació d'usos i expressions diferents de la comunitat de llengua de signes, es pugui extreure una gramàtica i un diccionari a partir d'aquest corpus. És veritat, encara treballem amb el corpus i encara falta. A mi m'agradaria que faltés menys, però ni els recursos, ni les capacitats, ni la massa crítica, ni el temps de què disposa la massa crítica que s'hi dedica, doncs donen permès per anar més accelerats. Però el que us puc assegurar,
ja que és des de l'Institut que anem seguint el procés de construcció d'aquest corpus i les unitats que ja es van penjant en el portal de llengua de signes, us puc assegurar que aquest és un procés que funciona, que va tirant endavant i que en un moment determinat podrem tancar aquest corpus, per posar-nos ja en el fons en la codificació, que és l'elaboració dels recursos concrets que seran la gramàtica i el diccionari. Per tant, us vull felicitar a l'equip dirigit per Josep Quer que hàgiu arribat en aquest punt, que continueu, progressant any rere any en la construcció i en aquest camí que tendirà cap a la normativització de la llengua de signes, i aleshores agrair-vos també que hàgiu posat en marxa uns estudis que, han de formar uns professionals amb les mateixes eines que vosaltres en aquest moment esteu elaborant, que és una cosa molt curiosa, però es podria dir que és una normativització, la creació dels recursos per a una llengua normativitzada sobre la marxa, sobre la marxa del seu propi ensenyament. És un procés dinàmic que rares vegades es dona en situacions socials. Moltes gràcies, doncs, i felicitats. Moltes gràcies, Teresa. Ho has dit, no? Ús, formació... Jo he dit ús, formació, ús, formació i ensenyament. No, ús, codificació i ensenyament, sí. No? I en aquest curs, compartit completament, què hem fet? Hem afegit aquesta formació, l'hem incrementada amb la formació al nivell d'universitat per persones sordes, per professors sords, perquè el nivell de formació de llengua de signes fins ara estava limitat a la formació a oients. No? I moltes gràcies, Teresa. Continuarem segur, perquè amb aquests equips... I per tancar del tot, heu vist que aquí a la meva esquerra hi ha un senyor amb barba, és el degà de la facultat, el degà de la Facultat de Traducció, el professor Sergi Torner. Ell ens adreçarà unes paraules al final de tot de l'acte, però ara li donem un minut perquè ens saludi, perquè si no el deixaríem aquí. Doncs bona tarda a tothom. Bona tarda. Parlaré, com que sóc l'últim, seré molt breu, però a mi em sembla que en nom de la facultat és important que hi hagi una cosa que algú digui parlant en nom de la facultat. I és que per nosaltres aquest era un curs que era important. Era important que es fes i era important que sortís bé. I jo crec que hem aconseguit que surti bé. I jo sóc molt conscient que perquè un curs com aquest surti bé cal la participació de moltíssima gent en molts nivells diferents. I jo crec que és de justícia que en nom de la facultat agraïm la participació de tothom que ha treballat en aquest curs. Hi ha moltíssima gent, i no els puc esmentar tots, no puc esmentar ni tan sols totes les institucions que hi han participat, però jo sí crec que hi ha algunes coses que cal dir explícitament. La primera, jo crec que cal donar les gràcies a tothom que des de la universitat ha permès que aquest curs sortís, perquè aquest curs no hagués pogut ser real si des de la universitat no haguéssim tingut el recolzament que hem tingut a molts nivells diferents, des del rectorat fins a la secretaria. En segon lloc, crec que també és de justícia agrair la feina que han fet els professors, perquè és cert que els paguem, els professors, però perquè un curs així funcioni es necessita que s'impliquin d'una forma que va molt més enllà del que es pot pagar amb diners. La tercera cosa, el grup a qui cal agrair és el grup de llengua de signes Actua de la Universitat Pompeu Fabra, perquè és una gent, això ho puc dir de veritat perquè ho conec, és una gent incansable, entusiasta i amb ganes de fer el que sigui. Qualsevol idea esbojarrada que se'ls proposi, ells s'hi agafen i la tiren endavant. I és un luxe poder comptar amb gent així com a companys de feina. També cal agrair l'ajuda de la FESOCA
amb qui tenim una col·laboració des de fa molt temps, ho deia abans l'Albert Caselles, una col·laboració des de fa molt temps que és molt fructífera i que jo crec que és molt bona per totes dues parts i que a tots ens interessa mantenir i per tant ho agraeixo. I finalment també cal agrair als estudiants que han seguit aquest curs, perquè apuntar-se a un curs que es fa per primera vegada és un risc i aquests estudiants han volgut assumir aquest risc, han apostat per creure en nosaltres i això els hi hem de donar les gràcies. Com que ells han apostat per nosaltres i nosaltres els agraïm, jo crec que els hem de felicitar i desitjar molta sort i que aquest curs que han fet doncs, sigui molt útil, no només com a experiència, sinó que en el futur en puguin treure algun rendiment. Doncs moltes gràcies a tots ells. Moltes gràcies, Degà. Compartim al 100% les teves paraules, ja ho saps. Acabem aquesta primera part de presentacions i ara li passem la paraula al professor Santi Frigola, que conduirà l'acte. Ara ens asseiem aquí. Jo vaig aquí perquè puguis marxar quan siguis. Només faltaria. Bona tarda. Ara continuem l'acte. Anem fent diferents parts. Ara entrem en la segona part de l'acte. En aquesta part hem convidat a un ponent molt reconegut internacionalment en l'àmbit de la llengua de signes, de la recerca de la llengua de signes. Fins ara ha fet molts estudis, és doctorat, és un doctor, el seu nom és Christian Radman i aquest és el seu signe. No sabia si l'estava fent bé, però sí, sí, és aquest. El nom és, com he dit, Christian Radman. Bé, ara ell treballa a la Universitat de Berlín, a la Universitat Humboldt de Berlín, i ell és professor de llengua de signes i també professor d'intèrprets. I això és tot. Doncs li donem la benvinguda i per començar la xerrada, no, ell mateix us explicarà més. Moltes gràcies. Perdó, m'he deixat de dir que ell signarà en internacional, en sistema de signes internacional, hi haurà una interpretació al català, directament, i després una interpretació del català a llengua de signes catalana. Llavors farem triple interpretació d'internacional a català i de català a llengua de signes catalana, perquè ho tingueu present, per saber on heu de mirar. Molt bé, doncs ja pots començar. Moltes gràcies. Hola a tothom. Estic molt impressionat de la presentació que s'ha fet aquí i sobretot de la presentació en llengua de signes que ens ha fet Cristina Gelpí. M'agradaria haver trobat en algun lloc algun representant d'alguna altra universitat que pogués haver fet un discurs en llengua de signes. Fins ara no he conegut ningú que ho hagi fet. És la primera vegada que ho veig i això m'ha impressionat moltíssim. Moltes felicitats, de veritat, de tot cor.
No sé on és. Ah, ja l'he trobat, aquí està. Felicitats. La meva presentació serà molt breu i parlaré sobre les actituds cap a les llengües de signes. Aquest és un tema molt ampli, del que es poden parlar moltes coses i del qual hi ha molt poca recerca. Implica molts punts de vista diferents. I a mi m'agradaria donar-vos una visió general de tots aquests punts de vista. He fet una petita selecció dels diferents punts de vista que hi ha sobre aquest tema, relacionat amb les actituds de les llengües cap a les llengües de signes. En primer lloc, sobre la seva transmissió, les professions que hi ha al voltant de les llengües de signes, els aprenents de les llengües de signes, la varietat o les varietats de l'ús de les llengües de signes, l'estandardització i l'ús del sistema de signes internacional. I una certa visió sobre el futur que aquests canvis d'actitud ens poden comportar. Tots sabem que la transmissió de les llengües orals a Catalunya o en d'altres països es fa sobretot dins de l'àmbit familiar. Es fa una transmissió generacional. En canvi, a la comunitat sorda o entre les persones sordes, la transmissió de la llengua de signes es fa d'una manera molt diferent. Només el 5% de les persones sordes provenen de famílies sordes. La gran majoria són fills de famílies oïdores. Però, encara que aquest percentatge de transmissió és molt petit, ha tingut una incidència molt gran en l'ús de les llengües de signes i en el desenvolupament de les comunitats sordes. Us posaré un exemple del 1880 d'una celebració de la BDLP en què hi havia ja una comunitat sorda molt important que transmetia l'ús de la llengua de signes en els àmbits religiosos, científics, polítics. Eren una transmissió molt important, encara que fos part només d'una comunitat molt petita. I com s'han produït aquests canvis o aquesta transmissió? Les famílies sordes han jugat un paper important, encara que la transmissió que han tingut ha estat molt petita. Jo crec que el paper més important l'han desenvolupat les escoles de persones sordes, perquè abans hi havia molts centres educatius només per persones sordes. I allà es podia garantir la transmissió de la llengua de signes perquè eren un lloc de trobada de persones sordes on la llengua s'utilitzava de manera natural. Dins de l'àmbit familiar només hi participava aquest 5% de persones sordes que sí que eren de famílies sordes. En canvi, la transmissió més important es produïa a les escoles. Aquesta situació ha canviat radicalment a l'actualitat, perquè ara mateix pràcticament no hi ha escoles especials per a persones sordes. La majoria de persones sordes estan escolaritzades en centres d'integració o estan únicament en una aula una persona sorda o un alumne sord envoltat de persones oïdores. I potser només tenen l'oportunitat de contactar amb una altra persona sorda que viu en una població relativament propera, amb la qual cosa la transmissió de la llengua de signes no es pot garantir. Llavors seria interessant investigar com aquesta transmissió de la llengua de signes s'ha vist interrompuda pel tancament de les escoles de persones sordes. Això ha obligat a un canvi important
en totes les actituds que s'han viscut cap a les llengües de signes. Hi ha hagut altres esdeveniments que han influït en la transmissió de les llengües de signes, com per exemple la situació que es va viure al meu país, Alemanya, en els anys 30, quan es va aprovar una llei que esterilitzava les persones sordes. Això no només succeïa a Alemanya, però també es va produir a Finlàndia, per exemple, on fins fa poc s'havia produït una esterilització sistemàtica de persones sordes perquè genèticament no nasquessin altres persones sordes. Llavors, això també ha dificultat la transmissió de les llengües de signes. Un altre factor que ha obstaculitzat aquesta transmissió ha estat la medicalització de les persones sordes a través de l'augment dels implantaments coclears, dels estudis neurològics per millorar l'audició de les persones sordes. Malgrat tot això, s'ha continuat transmetent la llengua de signes. Encara que no ho sembli, tot això, tots aquests canvis, tots aquests obstacles, tenen a veure amb l'actitud que s'ha tingut cap a les llengües de signes i cap a les persones sordes. Aquesta actitud de negació cap a les llengües de signes o cap a l'existència de les persones sordes ha dificultat en gran mesura tota aquesta transmissió i cabria preguntar-se si aquesta actitud es mantindrà en el futur o anirà canviant. Una altra perspectiva relacionada amb el que he explicat abans de la medicalització ha estat l'ús que s'ha fet de les llengües de signes des del punt de vista professional. Hi ha hagut diferents perspectives que respecten a les persones sordes com a membres d'una comunitat, no com a un objecte mèdic o d'estudi mèdic. Però aquesta perspectiva intenta d'alguna manera curar a les persones sordes i transformar-les en persones oïdores. I crec que aquesta perspectiva mèdica que no respecta l'individu com a un ésser complet, sinó com a un ésser que cal curar, millorar de la seva sordesa, és la que està creixent a l'actualitat. Fa molts anys sí que hi havia algunes persones sordes que rebutjaven els implants coclears perquè creien que podien continuar utilitzant la llengua de signes. Però almenys en el meu país ens estem trobant amb la situació de persones sordes que són denunciades davant d'un tribunal perquè no volen implantar els seus fills. I llavors els implants se'ls està imposant a certes persones sordes i no sabem si aquesta medicalització o aquesta perspectiva per intentar canviar a les persones sordes i convertir-les en oïdores té més a veure amb una perspectiva mèdica o més aviat amb una ideologia sobre el que han de ser els éssers humans. Relacionat amb aquest tema, m'agradaria parlar del paper dels intèrprets en tot aquest procés. Durant molts anys s'ha lluitat per la figura de l'intèrpret com a professional que donava accés a la comunicació a les persones sordes, se'ls ha donat una formació, s'ha afavorit la seva inclusió professional, s'ha potenciat el seu paper per accedir a la comunicació i a la informació. Però això també té una altra perspectiva. La imposició de la figura de l'intèrpret en la vida de les persones sordes. Què vull dir?
amb aquest concepte d'imposició. Imposició de l'intèrpret en l'àmbit de l'ocupació, de la salut, de la justícia, de l'educació. I de la visibilitat del propi col·lectiu de persones sordes. En quin sentit? Què vull dir amb el terme imposició? La presència dels intèrprets de llengua de signes en tots aquests àmbits ha millorat la qualitat de vida de les persones sordes? Ha millorat els serveis als quals accedeixen aquestes persones sordes? Crec que no, que ha generat nous problemes. Us posaré un exemple. Us posaré l'exemple de l'educació. Hi ha molts llocs on es posa un intèrpret de llengua de signes per millorar l'educació de l'infant sord. Realment estem millorant el seu accés a l'educació? Si només té accés a la comunicació a través de l'intèrpret o als continguts educatius, s'hauria de fer recerca en primer lloc per saber del cert si la figura, la presència de l'intèrpret en el món educatiu realment millora l'accés a l'educació per part dels infants sords. Evidentment, facilita l'accés a la informació, però és necessari aprofundir en aquesta recerca. Recentment vaig fer una petita recerca en l'àmbit professional. És un petit projecte que es diu Designs sobre l'ocupació de les persones sordes. Vaig participar en un seminari amb intèrprets de llengua de signes, amb intèrprets de llengua de signes professionals, amb molta experiència, i vam fer una simulació. La simulació tractava d'una entrevista laboral a una persona sorda perquè pogués aconseguir una feina. I aquesta feina, en teoria, era les Nacions Unides. Quan vam començar a fer la simulació, vaig fer l'entrevista laboral amb diferents intèrprets. M'entrevistava amb el meu possible empresari i cada cop utilitzava un intèrpret diferent. En finalitzar... Bé, us he de dir que el meu discurs en llengua de signes era exactament el mateix. No vaig fer absolutament cap canvi en el meu discurs en llengua de signes ni la persona oïdora va fer cap canvi en el seu discurs. Només vaig aconseguir la feina gràcies a la interpretació d'un dels intèrprets. Mentre que amb els altres intèrprets no vaig aconseguir la feina, hipotèticament. Era un experiment. Llavors, crec que s'hauria de discutir quin és el rol dels intèrprets en l'accés de les persones sordes a molts dels serveis. Crec que aquest és un tema sobre el qual s'hauria d'aprofundir. Quina és la influència que té la figura de l'intèrpret en determinats moments i situacions de la vida de la persona sorda? I com l'ús que fa l'intèrpret de la llengua de signes de la persona sorda pot influir en el seu futur? Crec que tot això ens donaria molta llum sobre l'actitud que tenim cap a les llengües de signes i cap als professionals que treballen en diferents àmbits relacionats amb les llengües de signes. Una altra de les perspectives de les quals us volia parlar, no meva, sinó que he recollit d'altres autors, fa referència als aprenents de llengües de signes. Des de fa ja molts anys, hi ha moltes persones que han après llengua de signes, s'han aprovat o s'han acordat programes, currículums d'educació.
Cada vegada hi ha més persones sordes que estan integrades en centres educatius ordinaris. I aquestes persones no han rebut cap ensenyament ni han tingut cap contacte amb la llengua de signes. Llavors s'han convertit en aprenents de llengua de signes. I cada cop hi ha més aprenents de llengua de signes sords que estan competint, entre cometes, amb els aprenents 1 i 2 de llengües de signes. Per exemple, jo he assistit a escoles de persones sordes des de la meva infància, des de l'escola infantil, l'escola de primària, i ara estic en contacte amb persones sordes que han estat integrades i que no han crescut en escoles de persones sordes. Però l'ús que fan de la llengua de signes és diferent i l'actitud que tots dos tenim cap a les llengües de signes és diferent. I tots dos són persones sordes i crec que té a veure amb el tipus d'accés que aquestes persones han tingut a la seva pròpia llengua. Als Estats Units, per exemple, hi ha una difusió molt gran de la llengua de signes americana. Per exemple, he anat diverses vegades a la ciutat de Nova York i m'he trobat moltes persones oïdores que saben llengua de signes. I això és fantàstic, perquè em puc comunicar amb molta gent. Però al mateix temps veig que hi ha més i més persones oïdores que saben llengua de signes i menys persones sordes que saben llengua de signes. Perquè són persones sordes que porten un implant coclear, perquè han estat escolaritzades en escoles ordinàries. I això és molt positiu, que cada cop hi hagi més persones oïdores que sàpiguen llengua de signes, és molt bo. Però, clar, em produeix un contrast molt gran que la comunitat de persones sordes que utilitza la llengua de signes sigui cada vegada més petita. I això és un altre element per reflexionar. Una de les persones que ha participat en la inauguració crec que era la senyora Cabré, que parlava del suport de les llengües de signes, dels projectes que s'estaven fent sobre la llengua de signes catalana, igual que a Berlín, en el meu país també, on he treballat amb diferents nivells educatius, des de l'educació infantil a l'educació primària. He vist créixer aquests nens que després s'han casat, han creat les seves famílies. I puc identificar el tipus de llengua de signes que utilitzen diferents col·lectius i diferents grups d'edat. Quan vaig començar a fer recerca de la llengua de signes en la universitat i vam crear el corpus sobre el qual volíem fer la nostra recerca, vam veure la varietat tan gran que hi havia sobre la pròpia llengua de signes alemanya, cosa que em va sorprendre molt. Perquè me'n vaig adonar que la meva llengua de signes, la que jo coneixia, no era la que utilitzava tothom, sinó que depenia de la regió, que depenia del grup d'edat, de l'edat a la qual aquesta persona havia adquirit la llengua de signes. I vaig ser conscient de la gran varietat que hi havia en relació amb la meva llengua de signes. I això també fa que l'actitud que tinguem davant de la llengua de signes sigui també diferent. Perquè de quina llengua de signes estem parlant? Quina és la llengua de signes alemanya? Us posaré un exemple de la llengua de signes britànica. Així no us parlo de la meva llengua de signes. En llengua de signes catalana, com es diu dormir? Dormir, perfecte. Moltes gràcies. Sí, sí, veig que tothom ho fa de la mateixa manera aquí. Bé, en llengua de signes britànica estava parlant amb un altre investigador més o menys de la meva edat. Utilitzen aquest signe.
però els joves que han estat integrats en escoles ordinàries utilitzen aquest. Això m'ho explicaven. Jo no vaig dir res ni vaig dir la meva opinió. Però el grup de persones sordes de la meva edat de la regió de Londres estaven molt escandalitzats per l'ús d'aquest signe. Sempre s'hi deien, no, no, així no és signe dormir. I ells deien, no, no, si és que per mi aquest és un signe normal. I clar, no entenien que les llengües de signes també són llengües vives que també canvien al llarg del temps i que aquests canvis s'han d'anar respectant. Però aquests canvis al mateix temps produeixen un conflicte. Per què? Perquè interfereixen d'alguna manera sobre la meva actitud cap a la llengua de signes, perquè intento veure que la meva llengua de signes és la correcta i ho puc viure com un atac. I això pot provocar també diferents visions sobre un mateix aspecte. Un altre tema sobre el que volia parlar era el de l'estandardització. Suposo que la llengua de signes catalana hi ha diccionaris de llengua de signes, oi? La meva pregunta és si aquests diccionaris els han fet a través d'algun comitè o d'algun consell que ha seleccionat els signes del diccionari o no. Perquè abans es tenia la tendència a posar només un o dos signes sobre un mateix concepte. Però clar, qui considera que aquest ha de ser el signe que ha de figurar en un diccionari per sobre d'un altre? Quin és el paper que estan jugant les xarxes socials com Twitter menys? Twitter menys, però Facebook està jugant un paper molt important en l'estandardització de les llengües de signes, almenys en el meu país, perquè hi ha moltíssimes persones sordes que tenen pàgines de Facebook i comparteixen continguts en llengua de signes. I això està provocant un canvi rapidíssim en l'ús que s'està fent d'aquesta llengua i en la difusió que aquests canvis estan tenint sobre la comunitat sorda. Abans trigaven molt de temps en debatre, en discutir, en seleccionar un signe perquè fos estandarditzat. Però amb l'ús de les xarxes socials, aquests canvis, aquesta estandardització es produeix com en un mes o dos mesos. I la velocitat a la que es produeixen aquests canvis ara ens pot semblar normal. Però personalment em produeix certs conflictes perquè puc arribar a pensar que la meva llengua de signes és la correcta i no la que estan utilitzant ara en les xarxes socials. Recordo el cas d'un casament, d'una celebració d'un casament entre persones sordes. Totes usuàries de la llengua de signes alemanya. En llengua de signes alemanya, nom es diu així, es signa així. Aquest és el signe que s'ha utilitzat sempre. En canvi, els joves utilitzen aquest. Aquest? Home, jo l'entenc, sé que és de la llengua de signes americana, de la SL, però per què utilitzen la llengua de signes americana? Si nosaltres utilitzem la llengua de signes alemanya, a mi això m'encén totes les alarmes. I clar, la meva actitud cap als nous signes que provenen d'altres llengües de signes està influint en la relació que tinc amb aquestes persones sordes. I també un altre element que influeix en l'estandardització de les llengües de signes
és la figura de l'intèrpret. Com us he dit abans, a la majoria d'escoles on s'escolaritza una única persona sorda o dues, es posa un intèrpret. Llavors, la transmissió de les llengües de signes ja no es fa a la família, sinó que fonamentalment es fa a les escoles. Hi ha una ciutat a Alemanya que es signa així. I és, aquest, és el signe, que vol dir tenir. I molts intèrprets l'utilitzen d'aquesta manera. I els infants sords també l'utilitzen d'aquesta manera. Per què? Perquè estan copiant el signe de l'intèrpret. I estan influint en l'estandardització. Ens podríem preguntar si aquest és un procés natural o no. I com l'actitud que es té cap a la llengua de signes influeix o no en aquest procés. Ho deixo en l'aire. I per acabar, us voldria parlar del sistema de signes internacional, que és un tema molt actual. Sabeu que ara les comunicacions són molt més ràpides que fa uns anys. Jo ahir estava treballant a la meva ciutat, a les 8 tenia una reunió, vaig acabar la reunió i l'endemà estava aquí, a Barcelona. Les comunicacions faciliten que ens movem d'un lloc a un altre d'una manera molt ràpida. D'una manera molt més ràpida que fa 30 anys, per exemple. Cada vegada hi ha més matrimonis de persones sordes de països diferents. Persones sordes, refugiades, persones sordes immigrades. I les llengües de signes s'estan influint les unes a les altres. És normal. Què penseu que és el sistema de signes internacional? He treballat en un petit projecte a Polònia amb una persona sorda que utilitzava la llengua de signes alemanya i una persona sorda que utilitzava la llengua de signes polonesa. Dues persones sordes que signaven utilitzant com signes internacionals. I vaig repetir aquest experiment amb diferents persones sordes. Un total de 10 signants de llengua de signes alemanya i 10 signants de llengua de signes polonesa. I com es produïa l'intercanvi comunicatiu entre aquestes parelles des de la seva presentació inicial a l'intercanvi d'informació personal. I com anava variant l'ús que feien del sistema de signes internacional a l'inici de la conversa i en finalitza la conversa. Aquestes persones es van trobar per primer cop. No havien tingut cap contacte previ. Tots utilitzaven sistema de signes internacional? Només dos o tres d'aquestes persones podien utilitzar sistema de signes internacional. La resta no havia tingut cap contacte amb el sistema de signes internacional. Utilitzaven una barreja entre la llengua de signes polonesa, alguns signes de l'internacional, gestos, expressions facials. Al principi em signaven en llengua de signes polonesa i jo els deia, no, si jo no ho entenc. I llavors variaven tota la seva llengua de signes per facilitar la meva comprensió. I era com una línia contínua en què hi havia elements molt visuals
i préstecs que s'anaven agafant d'una llengua a l'altra. Era com un pèndol que anava d'una banda a l'altra dels interlocutors. El sistema de signes internacional no està regut enlloc, no està reconegut enlloc, no està aprovat, no és oficial, no hi ha un sistema de signes internacional. No tots els intèrprets de sistema de signes internacional l'utilitzen de la mateixa manera, ni tothom entén el sistema de signes internacional de la mateixa manera. Hi ha moltíssima varietat. Això depèn molt sovint de l'actitud que es tingui cap al sistema de signes internacional i com està influint en les nostres pròpies llengües de signes. Bé, el que he intentat explicar en aquesta petita presentació és quines són les actituds que estan influint o que estan ajudant o posant obstacles en el desenvolupament de la llengua de signes. No he volgut dir que, quines d'aquestes actituds són positives o negatives. És impossible dir que una d'elles sigui la millor manera de respectar, de posar obstacles, de difondre, de promoure la llengua de signes. Tot això està influint en les llengües de signes. I moltes vegades aquesta influència ve determinada per la ideologia que tenim sobre les nostres pròpies llengües de signes. Però el que crec que és molt important és que les persones sordes, els usuaris de la llengua de signes, recuperin el control sobre les llengües de signes. Que discuteixin, que no es deixin influenciar pel seu entorn i dient que tot el que està passant a l'actualitat és normal. Crec que s'ha de debatre. Com s'ha de recuperar aquest control de la llengua de signes? A través de l'ensenyament. A través del seu ensenyament correcte, a través de la recerca sobre les llengües de signes, amb la participació activa de la comunitat sorda. Crec que aquesta és la manera de difondre i de promoure l'ús de la llengua de signes. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Bé, i ara, en aquest acte de cloenda, com sabeu, els protagonistes sou vosaltres, els alumnes. I fins ara hem tingut la participació d'altres persones, però ara serà el moment del vostre protagonisme. Veurem un vídeo que es va fer amb imatges del curs i el projectarem ara. Sisplau, si podeu baixar la llum.
Doncs molt bé, continuem ara. Ara parlarem jo i el Santi, jo sóc la Gemma Barberà, i parlaré d'aquest curs i dels desenvolupaments i dels continguts d'aquest curs. Però abans m'agradaria, com hem vist en, en aquesta imatge, en aquest vídeo, explicar també la meva experiència, perquè vosaltres heu explicat la vostra, encara que nosaltres no hem demanat exactament una explicació d'aquest tipus. Nosaltres el que volíem era un vídeo, però vosaltres no sabíeu per què. I vosaltres compartiu l'experiència de que va estar un curs molt positiu, i nosaltres també compartim la mateixa sensació, per a nosaltres va estar molt positiu també. Un moment, si podeu canviar. Ara. Doncs abans, el Sergi Torné, el degà de la facultat, i la Cristina Gelpí ens van explicar una mica la manera com es va crear aquest curs. I ara jo l'explicaré amb una mica més de detall. Doncs aquest curs va ser una aposta molt fort de la Pompeu Fabra. El nostre equip de l'LSC Actua. Nosaltres volíem una validació, volíem crear algun tipus de curs pel professorat d'LSC, de Llengua de Signes Catalana, perquè tinguéssim una formació amb qualitat i una formació acadèmica a dintre de l'àmbit acadèmic formal, i que també poguessin fer recerca, perquè en aquest moment no hi havia res. Llavors, era una preocupació que nosaltres teníem com a grup i que la FESOCA també compartia, la Federació de Persones Sordes Catalana. Llavors, com veiem, nos havíem adonat d'aquesta necessitat de formació de qualitat, és per això que nosaltres, l'LSC Actua, vam proposar a la FESOCA aquesta col·laboració. I els passos que es van donar, en primer lloc, van ser parlar amb la facultat, en primer lloc, perdó, amb la Cristina Gelpí. I és per això que jo també ara vull aprofitar per donar les gràcies a totes aquestes persones que ens van ajudar a que hagi estat un èxit aquest curs. La Cristina Gelpí va ser una d'aquestes persones que es va orientar a fer la proposta per presentar aquesta proposta al degà de la facultat, en aquest cas el Sergi Torné, que va acceptar el projecte com a representant de la facultat. I després ja vam parlar amb la vicerectora d'aquell moment, la Mireia Trencs, que era la vicerectora de docència en aquell moment, i ella ens va dir que sí, que podíem continuar endavant per fer aquest curs a la Pompeu Fabra. Després, el Consell de Govern de la Pompeu Fabra va aprovar aquest curs, aquesta formació. Per tant, tots aquests petits passos es van donar durant un any perquè poguéssim començar la formació. Llavors, en aquest moment vull donar les gràcies a totes aquestes persones que he esmentat abans. Aquest curs va començar al setembre de 2017 fins al desembre de 2018, per tant, 4 trimestres fins ara. 4 trimestres. I les assignatures van ser molt diverses, amb continguts d'àmbit lingüístic, gramatical, de docència, de noves tecnologies. Tenia una part teòrica molt forta i també una part pràctica. A més, algunes d'aquestes assignatures van ser noves, es van crear per aquest curs, i altres eren compartides amb el grau de traducció, interpretació i de llengües aplicades de la Pompeu Fabra, i per tant vam aprofitar l'oportunitat de que els estudiants poguessin compartir també temps als estudiants d'un curs i de l'altre. També
i també vam tenir com a entitat col·laboradora a la FESOCA. El professorat principal d'aquest curs és aquest que esteu mirant en aquest moment. En primer lloc, l'Alícia Sort, la Delfina Aliaga, que és aquí també, l'Esther de los Santos, que també és aquí, jo mateixa, la Gemma Barberà, el Santiago Frigola, la Jordina Sánchez, que avui no hi és, està de viatge, i la Cristina Gelpi. Aquest va ser el professorat principal, el que també vull agrair ara, perquè van tenir moltíssima feina per poder crear tots els materials de nou, de zero, per aquest curs. Però, a més a més, aquest curs de la filosofia que teníem a l'LSC Actua era oferir una formació de qualitat, i és per això que volíem també convidar persones amb expertisa de fora, persones que treballessin en altres llocs, com a convidats, com a professorat convidat. I són aquestes persones que tenim ara. La Pepita Cedillo, que és aquí, la Noelia Hernández, el Saúl Villameriel, la Maria Josep Jarque, que és aquí també avui, la Raquel Veiga, que també és aquí, el Rubén Nogueira, l'Alexandra Navarrete, que també és aquí, el Josep Kerr, la Marta Bosch i el Xavi Álvarez. Ells van donar cursos més específics de l'àmbit on ells fan recerca. I la nostra idea era que vosaltres, com a alumnes, també tinguéssiu diferents models de professorat i diferents models d'investigadors. I ara aprofito per dir que dos de les professores principals, la Delfina i la Esther de los Santos, i l'Alessandra Navarrete i la Raquel Veiga com a professores convidades, són les quatre persones que estan fent avui la interpretació. A LSC, a Internacional, a Català Oral, i llavors moltes gràcies a les quatre per la feinassa que esteu fent avui. Per aprofundir més en altres continguts, també hem convidat persones de fora. En aquest cas, quatre persones: el Saúl Villameriel, Rubén Nogueira, Emilio Ferreiro i avui Christian Ratman, com a convidat per la clausura de la cloenda del curs. I també ens van donar perspectives diferents de la recerca i de la feina que ells fan. En aquest curs, a més de la docència teòrica, volíem que els alumnes tinguessin experiència prèvia, a dues experiències prèvies, una com a pràctiques de docència i altra com a pràctiques de recerca. Pel que diu a les pràctiques de docència, vam tenir entitats col·laboradores de fora, on els alumnes van poder anar per fer les seves pràctiques com a professors. Aquestes entitats són el C3 Pins, el CEIR Villarroel, Àgils Comunicació i el Casal de Sorts de Barcelona. I aquestes quatre entitats tenen perfils molt diferents, des de la docència a infants sords, des de la docència per futurs mediadors comunicatius, la docència per intèrprets de llengua de signes i la docència per a persones que volen aprendre a llengua de signes a entitats de persones sordes. I, per tant, és també una bona porta d'entrada al món de la feina com a docent de llengua de signes. Però, a més, els estudiants també van fer pràctiques de recerca a la universitat. Nosaltres, l'LSC Actua, volíem que també
tinguéssim una mica d'experiència fent recerca per defendre les seves pròpies investigacions, per conèixer millor la llengua i perquè això també els donaria en el futur més eines per la seva, per el seu futur professional. Sé que aquestes pràctiques, algunes potser van ser molt dures, altres potser les vau gaudir més. És així o no? Per a nosaltres, el principal, pel que diu a la formació en recerca de les persones sordes i d'aquests alumnes d'especialista docent, és important conèixer bé la llengua per millorar el futur professional com a professor. Per tant, és important millorar el futur professional com a docent, però també és important que hi hagi més professionals sords fent recerca al món de la llengua de signes. Això és importantíssim, perquè per fer recerca s'ha de fer també visibilització, i la visibilització és per la visibilització és fonamental que les persones sordes també estiguin a dintre de grups de recerca i facin recerca. No només des de fora com a informants, sinó com a investigadors. A més, si la recerca avança a l'àmbit de la llengua de signes, segur que també es crearan molts neologismes per molts àmbits quan sigui necessari. Doncs ara jo vaig parlar una mica com a directora d'aquest curs i ara vull parlar una mica com a professora, com la meva experiència com a professora d'aquest curs. Aquesta imatge que teniu aquí va ser del primer dia de classe, de la primera classe del 30 de setembre de l'any passat. I l'endemà era l'1 d'octubre, casualitat. Doncs jo ara miro aquesta imatge, veig els alumnes, em veig a mi, i jo miro aquesta Gemma i penso, som dues persones completament diferents. Perquè els alumnes abans van dir que ells van aprendre moltíssimes coses abans d'entrar i quan van sortir, que es sentien molt diferents, però jo mateixa, i jo crec que tot l'equip docent, van sentir el mateix també. És per això que volem donar les gràcies i agrair als alumnes. Jo veig moltes persones dient que sí, amb el cap, però el que volia dir és que l'experiència com a... Jo ja tenia experiència com a professora per a persones sordes en diferents entitats, però aquesta promoció va ser completament diferent, molt diferent. Per què? Perquè en el meu àmbit, que és la lingüística, vam tenir moltíssim debat, molta participació, moltes preguntes, a vegades molt i molt complicades. I per tant, cada vegada que jo donava una cosa a classe, jo tornava retornaven al doble en tot el que vam fer a classe. I per tant, estem d'acord tots, jo crec. Per tant, per a nosaltres va ser una experiència única d'enriquiment, també com a professora i també com a investigadora, i per això que volia donar les gràcies a tothom. Es trobarem segur a faltar, segur. I estem una mica tristes avui.
ja gairebé acabat, jo imagino que vosaltres... us heu adonat que per ser professor de qualsevol llengua no és suficient només en fer un curs, sinó que és necessari fer molta reciclatge i continuar treballant tota la vida en... per la millora de la formació. Jo espero que aquest curs es serveix per això, per millorar, per adonar-vos dels vostres coneixements de la llengua, però també per continuar. I res més que molta sort amb el vostre futur professional i personal. Molt bé. Bona tarda una altra vegada. Ara em presento a mi mateix. El títol que he posat és molt breu, no? Professorat de LSC. Però bé, vosaltres ja sabeu què és ser professor de LSC. Ja sabeu què implica. Però en realitat, sereu professors de llengua de signes catalana? Potser treballeu com a professors de llengua de signes catalana, però us veuran com a tals? Ara us explicaré, i us explico una mica el debat al voltant d'això, i dieu què veieu. Ara estem molt tristos perquè ja heu acabat, rebeu el certificat i llavors ja sortireu. Igual que a mi també, com a professor, quan ja vaig rebre el certificat encara no sentia ben bé aquest títol, però ara veurem. Llavors, perdoneu, això està malament, ho he canviat però no sé per què aquí no surt. Tinc un altre ordinador i ho he passat, i jo suposo... És el 1978, perdoneu, la data és errònia. Gràcies, Gemma. D'acord, aquesta fotografia és de Juan Frigola, és de 1978, d'un curs de proes. Era el patronat, no recordo ben bé, però era de persones sordes, un curs per persones sordes. Era una institució molt forta, molta activitat. L'any anterior havíem fet un altre curs de professorat. No m'agrada molt dir-ho perquè no vull dir que eren oients o sords qui el feien, però sí, era un curs fet per oients, no?, l'any anterior. I era un curs també de llengua de signes. Es deia curs de mímica en aquesta època. Aleshores s'utilitzava aquest terme. Aleshores, l'any següent, un grup d'alumnes que també eren oïdors, la Mercè Calafell, que és la filla de Calafell, doncs sentia que no volia seguir amb això. I llavors van crear aquest curs i van treballar amb el Juan Frigola i utilitzaven una metodologia completament diferent. Com veieu, era una taula amb llibres i anaven seguint punts del llibre, anaven aprenent signe a signe. Realment, jo dubto que aprenguessin el que és llengua. Aprenien més com un diccionari, vocabulari, no? Únicament. Aquella era la metodologia d'aquell temps. Però clar, això va ser un punt de partida, realment, per on hem arribat ara. Això fa 40 anys, no? I hi ha hagut una evolució molt gran. Per tant, des de l'any 1978, el 1988 ja es va crear, és la primera vegada que hi ha això
de mímica, aquest terme mímica ja no s'utilitzava, es va començar a utilitzar el terme llengua de signes catalana, d'acord? Perquè bueno, van haver molts estudis també al món que reconeixien les llengües de signes com a llengües i la llengua de signes catalana també es va reconèixer amb aquesta identitat. No recordo l'època, va ser aquest any, però va ser quan es va graduar la primera promoció de professors de llengua de signes a la Federació de Sords de Catalunya. I aquí vam veure que hi havia una necessitat molt gran d'aquests cursos. No? El curs de Juan Frigola va ser el primer, després es van fer tres cursos més i van funcionar tots tres. Però no teníem certificats. La Federació de Sords de Catalunya estava preocupat i llavors estaven preocupats i van contactar amb la Generalitat aleshores, amb el departament, amb l'INCANOP, l'Institut de Noves Professions, l'Institut Català de Noves Professions, i van... Aquest institut, en aquella època, tenia l'objectiu de renovar diferents professions. Eren els responsables com de... d'organitzar noves professions. Llavors van agafar la figura del professor de llengua de signes catalana també com a una nova professió dins d'aquest llistat de professions que gestionaven. I van crear el curs per a professorat de l'ESC. Jo vaig ser present en un d'aquests cursos, a la primera promoció, i un dels professors, dels tres professors que hem comentat abans, Juan Frigola, a més, es van incloure dos professors més, la Pepita Cedillo i un altre professorat, però també que es van formar per després ser professors d'infants sords. Un altre també crec que era lingüista. En total érem sis. Vam ser un total de sis i van ser 150 hores de curs. I ja està. Era un curs molt fàcil, realment. Jo us ho dic amb vergonya, Bé, doncs vam fer aquestes hores i vam continuar endavant. Llavors vam fer el primer any, bueno, van haver-hi més promocions, tot això va seguir. I després l'INCANOP va desaparèixer. La figura del professor de l'ESC, aleshores, es va integrar dins... Va desaparèixer d'aquest llistat que teníem de noves professions, no? Realment. Aleshores, la federació també va deixar de coordinar això i després la Universitat de Barcelona també va crear un altre curs. A més, una altra universitat va ser la Universitat de Girona, que va crear un altre curs per professors de l'ESC i avui dia doncs, aquí a la Universitat Pompeu Fabra hem tingut aquest curs d'especialista docent que esperem que continuï. Jo crec que tinc la sensació que seguirà endavant, que tindrem més suport per continuar fent aquest curs. Aleshores, abans hem dit que la FESOCA va fer aquest curs amb l'INCANOP i des d'aleshores fins ara que hem fet aquest curs a l'UPF, no? Passant per diferents etapes. Hem tingut suport i hem pogut fer aquest curs. D'acord, llavors, jo mirant enrere tota la història, crec que el que necessitem i el que cal realment és una formació més reglada, una formació reglada de professorat. Potser en el futur aquests títols que oferim seran... títols oficials. Potser es poden afegir als estudis com a títols oficials de professorat de l'ESC perquè la figura estigui reconeguda aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Esperem que això continuï. Perquè realment necessitem que aquesta formació s'adapti a una formació reglada i que el títol que rebin aquests estudiants sigui un títol oficial per després poder dir oficialment que són professors de llengua de signes catalana. Perquè si no, què fem? Ens torneu el títol o què fem? Perquè... Però, clar, una formació reglada suposaria un grau de 4 anys i tot el que això suposa, òbviament, ara el títol que heu rebut no serviria de res. Llavors, és una situació una mica complicada, no? Perquè ara vosaltres teniu aquest títol, que ja sou professors, però si després aconseguim el grau de 4 anys, tindreu la sensació que aquest títol no serveix per res. I què fem en aquest... Bueno, ja veurem això en el futur, com ho solucionem. Però el que volia dir és que bé, el grup de LSC-UPF actual, el grup d'aquí de la Universitat Pompeu Fabra, és el centre d'estudis per a la llengua de signes catalana, que té aquest signe, amb aquest 3 al palmell de la mà.
Això integra el signe de centre i que té tres branques. El centre té tres branques diferents. Una de les branques és la docència, on doncs, fem creació de materials, docència, etc. Una altra branca és la recerca. I una altra de les branques que toquem és la difusió com a responsabilitat social, en aquest sentit. Sensibilització a la societat, de la llengua de signes catalana, difusió, etc. Aquestes són les tres branques que toca el nostre grup, que treballem en el nostre grup. Totes estan connectades entre elles, òbviament, i ho fem aquí dins de la facultat de la universitat, de la facultat de traducció de la Universitat Pompeu Fabra. Per això tenim aquest signe tan maco, no? Que són tres branques al palmell de la mà, com tres dits al palmell de la mà. Aleshores, el perfil professional de la figura de professor de llengua de signes està ja reconegut. No, encara no s'ha reconegut oficialment. La societat catalana és tolerant de cara a aquesta figura del professor de llengua de signes catalana, com que la reconeix, la tolera, però no hi ha un reconeixement oficial com una professió més al mateix nivell que altres. I portem 40 anys treballant com a professors de llengua de signes, sense descans. Encara que ens han pressionat, com ha explicat l'Albert Caselles, també a Christian Ratman, la discriminació que hem tingut vers a la llengua. Nosaltres hem continuat treballant i fent i transmetent la llengua i hem salvat la llengua de signes catalana en part, gràcies als professors. Sense aquests professors no sé com hauria estat. Aleshores, tota aquesta feina hi és. Hem estat treballant les cicles formatius de graus superiors com a professors de llengua de signes ensenyant a intèrprets i intèrprets de persones sordcegues. Al Consell de Cent, al CEIR, a l'Institut Ronda a Lleida. I aquests professors que ensenyaven eren professors de llengua de signes que treballaven dins d'instituts que estan reconeguts oficials dins de formacions reglades, però la seva professió, la meva professió no està reconeguda oficialment. Què fem? Vull dir, com ho fem això? Qui revisa, qui avalua la docència que jo estic donant? Com regulem tot això? És una situació ben estranya. També pel que fa a la formació superior hi ha el cicle de mediació comunicativa, el cicle formatiu de grau superior, que es fa al CEIR, a l'IES Salvador Seguí i a d'altres. I també hi ha professors a instituts públics, professors sords ensenyant llengua de signes catalana, amb aquest perfil de figura de llengua de signes catalana, i ensenyant assignatures d'aquest cicle. Això està molt bé. Abans ho feien al cicle d'interpretació de llengua de signes, interpretació de persones sordcegues, i ara doncs, hi ha hagut, la Generalitat va veure aquesta figura dins d'aquests cicles i sí que sap que existeix, però bueno, seguim igual. A més, hi ha un màster europeu d'interpretació. El nom l'han anat canviant, per això he posat aquests punts suspensius, però també hi ha professors sords de l'ESC treballant a la Universitat de Barcelona en aquest màster. I aquí, a la Universitat Pompeu Fabra, dins dels graus, som professors, tenim professors sords, jo inclòs, treballant. I la universitat ha apostat per aquesta figura, independentment del risc que això suposa, independentment de la formació no reglada, han trobat maneres d'adaptar la nostra situació perquè puguem fer docència a dos graus diferents, el grau de traducció i interpretació i el grau de llengües aplicades en paral·lel. Fem docència a tots dos. Déu-n'hi-do tot el que hem aconseguit, tot el que ens han donat. Però encara i així tenim la sensació que hi ha un buit dins nostre, que en aquest llistat de professions que dèiem abans no està reconegut. Si que després, si hem de mesurar el perfil d'un professor de llengua de signes i hem d'avaluar-lo, com ho fem? No està regulat tot això, però no us preocupeu. Un cop trobem aquest perfil professional, veurem com adaptem totes les titulacions que hem anat aconseguint abans que estigui regulat per tal de reconèixer-les i reconèixer la figura dels
professors que han estat treballant fins ara. Jo el que els volia demanar és públicament aquí la formació reglada pels professors de llengua de signes. Una carrera universitària, no ho sé, ja veurem. Ara és molt d'hora per dir, és molt aviat per dir alguna cosa, però vull posar de manifest aquesta proposta aquí i la importància de reconèixer aquesta figura de manera més oficial per tal de tenir més seguretat en la nostra professió. Moltes gràcies. Doncs ara ha arribat el moment de... És com els Oscars del cine, igual, però donarem els certificats provisionals de la universitat i l'Orla. I l'entrega la farà la Cristina Gelpí, vicerectora de la universitat, i el Sergi Torné com a degà, i jo com a directora de curs també. Llavors, sisplau, aneu caminant fins aquí i sortirà el nom a la pantalla. Doncs ara comencem.
Li agrair també als companys i als professors perquè realment a mi em va costar molt venir, però amb els companys van animar molt a venir presencialment, em costava molt venir a les classes, i gràcies a ells, gràcies a com em van animar i gràcies a tot el que he vingut i he aconseguit això. Moltes gràcies a tots. D'acabar, m'agradaria ara és els protagonistes, que els protagonistes d'avui, els estudiants, diguessin algunes paraules, alguna cosa per acabar la cloenda de l'acte. Si hi ha alguna cosa que teniu a dins que voleu dir, aprofiteu per sortir ara i expressar-nos-ho a tots aquí. Parlo de manera personal, bé, jo us parlaré com a la meva opinió, no? Ja hem projectat el vídeo, l'experiència, ja l'heu vist, ha sigut una experiència molt maca. Des que vaig arribar i he rebut el títol, ara he canviat molt, l'experiència m'ha canviat molt marcadament. I ara ja m'he format, però continuaré formant tota la vida. Però és molt maco, com hem vist, per exemple, el fet que ens van integrar també als graus amb altres estudiants, ens van adaptar els horaris amb els companys. A més, no faltàvem mai, sempre estàvem tots a classe. Sí, quan algú faltava per algun motiu, el trobàvem a faltar. Érem un grup molt, molt cohesionat, molt unit. No, hi havia diferències d'opinions, no hi havia cap problema. Vull dir, sempre estàvem contents, sempre estàvem motivats. Bueno, ja ho hem explicat, no cal que em repeteixi, no? Jo crec que potser millor cadascú que surti i digui el que vol dir, no? Moltes gràcies. Bé, seré molt breu perquè ja heu vist tot i ja no cal allargar-me massa, però quan em vaig matricular aquest curs pensava 4 trimestres, bueno, a veure, però realment al final no pensava que fos molt d'estrès ni res, i després ha sigut tot un procés amb els companys fins al dia d'avui, i a més demà despertaré i segurament no tindré la sensació que ha acabat, us ho dic ara. De moment encara no m'he fet la idea, però us vull agrair a tots, a la facultat, als companys, a tothom. Moltes gràcies per tot. Bé, doncs ja heu vist l'experiència en aquest vídeo, ja no cal que us digui res més, però per mi és molt important haver vingut i agrair a totes les persones que han vingut a aquest acte de cloenda, també a la Universitat Pompeu Fabra, i esperem que amb els companys i els professors ens tornem a veure aviat. Moltes gràcies. Bé, jo vull també ser molt breu. En resum, tota aquesta època, abans d'això jo no utilitzava molt la llengua de signes i parlava més, i ara quan miro realment la meva evolució és com haver tornat a néixer realment. Ara veig la llengua com una llengua molt diferent, molt maca, i ara quan em vaig apuntar al curs era molt interessant, però realment era també molt estrany perquè aquesta sensació que he tingut d'haver tornat a néixer després del curs no l'esperava. I de fet, amb moltes persones oients he conegut també moltes formes diferents de signar, i realment la llengua ens ha unit a tots i estarà sempre al meu cor. Moltes gràcies.
Intentaré ser breu, també. En primer lloc, quan em vaig apuntar aquí a la Universitat Pompeu Fabra, no és que no sapigués res, ja tenia formació com a professor de l'ESC. Però la formació d'aquí m'ha donat com una segona oportunitat, tant com per formar-me com a professor com a persona. I haig d'agrair molt als companys, també, com m'han ajudat amb les ganes, encara que jo treballo fora moltes hores, ells sempre m'han motivat per venir a classe, perquè ganes, no era que em faltessin ganes d'anar a classe, sempre he tingut moltes ganes d'anar, gràcies als professors, als companys que tenia i també als professors, gràcies a tots ells. Jo no vull repetir una altra vegada també el que m'ha explicat ja al vídeo, llavors també seré breu. Jo he crescut amb llengua de signes. Quan em vaig apuntar aquí, jo ja era... Jo ara soc un fan total de la llengua de signes catalana gràcies als professors i als companys, també. Bé, d'acord, la primera vegada que em vaig matricular, quan vaig venir aquí, sembla mentida fins ara, no? I vull agrair molt als professors per l'organització, per tot el que han fet, i esperem que continuïn l'any que ve i que tot sigui igual o millor. I res, moltes gràcies a tots. Ah, continuem pel grup de WhatsApp. Bé, veient, quan vaig veure que aquest curs s'oferia a la Pompeu, em vaig apuntar. I jo moltes vegades ja tenia com moltes intuïcions de llengua de signes, perquè, bueno, signava el meu dia a dia. Però quan vaig començar el curs i vaig començar a aprendre gramàtica, vaig començar a aprendre aspectes més concrets de la llengua de signes, em vaig adonar de moltes coses i vaig veure que l'ensenyament de la llengua de signes catalana és molt important i l'aprenentatge de docents per nosaltres ensenyar-la bé és molt important també i és molt positiu per la continuació de la llengua de signes catalana. Així que us vull dir a tothom que tingui l'oportunitat que us matriculeu l'any que ve aquest curs perquè val la pena realment. No cal explicar els motius pels quals em vaig apuntar al curs ni res, seré molt breu, però aquest curs... Jo ja coneixia una mica de llengua, havia fet llengua, literatura, gramàtica, ja tenia coneixements sobre català oral, igual, en gramàtica, en altres llengües. Però sobre la llengua de signes catalana, només era una llengua que utilitzava més al carrer, amb els amics, amb el meu entorn més, però sabia lèxic i em faltava aprofundir molt més en el coneixement d'aquesta llengua. Per exemple, en l'àmbit de la lingüística, la gramàtica, el lèxic, i ara, per fi, he aconseguit estudiar la meva llengua de manera completa. Això és per una banda. I una altra cosa és que amb els companys estic molt encantat d'haver-los conegut, perquè som de diferents edats, alguns més grans, alguns més joves, però sempre hem tingut debats molt interessants i m'encantaria continuar el grup que tenim, igual com a experts també de llengua de signes i seguir amb els nostres debats. Perquè amb els amics sords, ara mateix, si utilitzava la llengua de signes, no puc debatre aquests temes, i amb vosaltres sí. Així que seria molt maco seguir amb aquest grup. Aquest grup de WhatsApp, que no desapareixi, sisplau, eh? Bé, igual que ha dit abans el David, quan vaig veure que feien aquest curs a la Pompeu, vaig veure com una oportunitat de continuar formant-me i aprenent. I era igual, era una novetat, no? I llavors ara el que m'ha donat jo ho podré retornar també d'alguna manera als altres. Us haig de donar les gràcies a tots els professors i també als companys. I a partir d'ara no morirà mai la llengua de signes. La llengua de signes vivirà per sempre. Bé, som 12, jo crec que ja és bona tarda, és l'últim, però casualitat,
que el primer ha sigut el més jove i jo sóc el més gran, però bueno, tema a part. Jo volia expressar que... Perdó. Abans jo pensava que l'estudi, el curs, l'estudi de l'ensenyament, si no sabia què pensar d'aquest curs, no? dels continguts, no sabia què era el que ensenyaria. I els coneixia de l'escola, de quan era petit, de l'escola de la Puríssima, i llavors, bueno, mica en mica, vam anar creixent i ara després vaig veure que la Universitat de Barcelona... feien un curs, però era complicat, i bé, vaig pensar, bueno, no ho vaig fer, i vaig pensar, en el futur m'agradaria aconseguir fer un curs de professor de llengua de signes. I aleshores, per fi, he aconseguit el meu desig. I llavors, un cop vaig començar aquest curs, em va començar a agradar la gramàtica. Abans la gramàtica no m'agradava gaire, la veritat, però ara, amb els companys, amb les preguntes que teníem, amb els debats de classe, ara... m'agrada, i de fet sento que he après moltíssim i la meva experiència, i sóc ja professor de llengua de signes des de fa 2 mesos gràcies a això. Llavors, això és tot. Moltes gràcies. Bé, doncs ja donem per a finalitzar. No? Voleu dir alguna cosa més? Jo crec que ja està, no? Bé, ara falta que el Sergi Torné, el degà, faci la cloent de l'acte com a degà de la facultat. Si podeu apagar, sisplau, el PowerPoint a la diapositiva. Seré molt, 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 molt breu, perquè estem tots molt cansats. Els que em coneixeu sabeu que no sé parlar llengua de signes, però com que ara us he de dir una cosa que és molt important, vaig pensar, l'aprendré a dir llengua de signes perquè tothom em pugui entendre bé. I com que aquí hi ha molts bons professors, he demanat que em facin un curs intensiu de llengua de signes i a veure com sortirà la cosa. Ara, tanquem l'acte. Tots vosaltres podeu anar aquí fora on us convidarem a una copa de cava.